A favor del dictamen. A banda del pressupost municipal, el ple d'aquest dimarts va prendre també altres acords destacats. Per exemple, es va aprovar amb el suport de tots els grups municipals, excepte el vot contrari d'Esquerra Republicana de Catalunya, l'inici dels treballs de definició del planejament urbanístic de la zona del carrer del Comerç, amb la suspensió, per coherència, de la tramitació de llicències dels plans urbanístics del carrer del Comerç i de Mas Rabassa i Vinòpolis. El regidor d'Urbanisme, Josep Maria Martí, va destacar que és important pel futur de Vilafranca poder planificar el desenvolupament del que serà un pol d'activitat econòmica. El republicà Pep Calar hi va votar en contra, recordant que el projecte ja havia quedat en un calaix fa 4 anys perquè preveia una edificabilitat excessiva amb grans gratacels. El regidor va dir que no volia ser còmplice de l'especulació. Davant d'aquests arguments, que ja havia utilitzat en el debat del pressupost, el regidor de la CUP, Llorenç Casanova, va demanar a l'alcalde que expliqués si ja hi havia un acord previ entre Convergència i Unió i el PSC respecte a aquest tema. Pere Regull va ser taxatiu, negant cap acord previ, i va dir que si es porta ara a debat és perquè temes d'aquesta complexitat s'han de plantejar amb la serenitat que dona la llunyania a les eleccions. I en aquest moment no hi ha absolutament cap cosa sobre cap paper. Tot l'altre són insinuacions que en aquest ple ja n'he sentit diverses i és trist que es faci aquest joc quan és totalment fals. De la mateixa manera que de la manera de l'exposició sembla que anem aquí a donar edificabilitat a uns i a castigar els altres. Perdoni, això, un pla urbanístic és un pla urbanístic i que tots a més estem d'acord amb moltes coses que s'han anat vertent aquí, com el manteniment de les naus, com moltes coses que les hem de plasmar sobre un projecte i ho hem de fer tots junts i tenim un any com per planejar-ho sense electoralismes ni ganes de liar el tema. Són els típics temes que s'han de fer els primers anys de la legislatura, que és quan hi ha una certa tranquil·litat i es pot planificar. La resta de grups municipals es van mostrar disposats a debatre aquest tema, que obre ara un parèntesi inicial d'un any de suspensió de llicències. L'alcalde va insistir també que qualsevol decisió s'haurà de consensuar i plantejar de forma oberta amb els veïns. El ple municipal també va donar via lliure a l'aprovació del Pla d'Energia Sostenible de Vilafranca, que preveu un seguit d'actuacions per reduir les emissions de CO2. També es va actualitzar l'ordenança de sorolls i vibracions, adaptant-la a la normativa vigent, i el Pla Especial Urbanístic per la construcció de l'ampliació del Vinceum. I ens trobem a les portes de la celebració del sorteig de la loteria d'anada